Des de fa uns dies i fins que duri la bonança de l'estiu, la nostra vila acull una nova entitat, Impuls Vallès. Dedicada al món de l'hostaleria, l'entitat apropa als ciutadans al pati del Museu de Cardedeu amb una intenció solidària. Impuls Vallès és un projecte de base compromesa amb les persones amb dificultats d'inserció laboral. L'activitat de l'entitat passa per la gestió de la cafeteria del Museu Arxiu Tomàs Balvei. El servei de bar està obert de dimarts a divendres per les tardes, dissabte tot el dia i diumenge pel matí. El gerent impulsor d'Impuls Vallès va començar a perfilar aquest projecte des de fa un any i mig, prenent com a punt de partida la seva experiència com a educador social. Bueno, en aquest moment és una empresa que està creant una empresa d'inserció i el que estem intentant fer doncs, és, aquí a Cardedeu, crear un espai on persones amb diferents dificultats doncs, puguin tenir una oportunitat a nivell de formació en el món laboral. La intenció és que en un futur el personal que participa d'aquesta iniciativa sigui de Cardedeu o bé de la comarca. Aquesta gent l'agafem, doncs, en principi, són nanos que jo he treballat amb ells a centres d'acolliment a Barcelona, però la idea és que siguin població d'aquí de Cardedeu o dels voltants. No fa gaire, vam tenir una reunió amb serveis socials de l'Ajuntament i bueno, en principi seran ells els que ens portaran aquest personal. La iniciativa no només és solidària amb les persones amb dificultats d'inserció laboral, també dona sortida als productes d'horta que produeix el Belllloc sota l'etiqueta ecològica i incorpora productes a la seva carta de comerç just.